Es celebra el primer campionat de botifarra a Riudellots de la Selva dins de la programació de FIPORC. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Aquest darrer dissabte, vinculat a l'edició d'enguany de FIPORC, s'ha celebrat a Riudellots de la Selva la primera edició del campionat de botifarra. La botifarra és un joc de cartes tradicional català molt popular que es juga per parelles. Aprofitant l'èxit i el renom de la reconeguda Fira del Port de Riudellots, s'ha organitzat per primera vegada un campionat de botifarra. Tot i que aquest any no hi ha hagut una gran participació, en total han pres part de la competició 10 parelles, s'espera augmentar el nombre de participants de cara a properes edicions. El joc de la botifarra és un joc que és molt distret, fins i tot hi ha gent que el compara amb els escacs, hi ha molts joves que sembla que hi juguen. Aquí fem 8 donats. Aquest any, repeteixo, hem sigut 10 parelles, havíem fet altres campionats a Riudellots de la Selva, havíem arribat a ser 220 parelles, que era dels 3 concursos més importants, gairebé diria, de la província de Girona, no sé fora d'aquí si es fa massa, però la província de Girona havien sigut dels 3 premis més grans. Aquí el que fem ara és fer 8 donats, d'aquests 8 donats el que suma més punts és el que passa a la ronda, llavors els eliminats entren en una repesca per poder arribar a ser divisible per 2, o sigui, 2, 4, 6, 8, 16, 32, i així va, és això. FIPORC, la Fira del Porc de les comarques gironines, es celebrarà el cap de setmana del 17 i 18 de febrer amb una àmplia programació pensada per gaudir-la amb tota la família. El programa inclou, a banda d'exposicions, tallers i tota mena d'activitats vinculades al sector del porc, una àrea de tast gastronòmic on poder menjar i fer degustacions. Estem en el primer concurs de botifarra de la Festa del FIPORC, que ens ha semblat interessant que, com que el FIPORC va de recuperar velles tradicions, el joc de la botifarra, que és un joc de cartes català per excel·lència, hem volgut començar a fer bullir l'olla una setmana abans del cap de setmana de la Festa Grossa, diguem-ne, i la veritat és que estem molt contents. Hi ha hagut forces parelles que han vingut i la veritat és que estan molt animades i amb moltes ganes de jugar i moltes ganes de tirar això endavant. Tots els participants s'han endut un obsequi. Entre els premis hi ha hagut pernils, espatlles, cava, embotits i tiquets per consumir a la propera Fira del Porc. Tota la informació de la comarca de la Selva per la TDT i internet. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. Ah, i dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.